Vale, anem a veure com explicar que la intensitat i la velocitat en la qual es mouen els electrons per un circuit no tenen res a veure. Fixeu-vos, aquí he dibuixat el que seria molt ampliat, un tros de cable de coure, per això l'he dibuixat d'aquest color. I aquí un altre tros de cable de coure de la mateixa longitud que aquest d'aquí dalt. Veieu? Tots dos tenen la mateixa longitud. El que passa és que per aquí circulen 3 electrons i per aquí un electró només. Vale? I en canvi, però de totes maneres, per aquí, o sigui, aquests electrons, quan comencin a moure, també es començarà a moure aquest, i arribaran al final d'aquest tros, tots dos, tant aquest electró d'aquí com aquest 3 d'aquí, a la mateixa velocitat, al mateix temps. I el temps que tarda en arribar aquí i aquí, el conto i el comptaré i el posaré al final en aquest número. I aquí es veuran el número d'electrons que passen per segon. Al final calcularem el número d'electrons que passen per segon. Dividiré el número d'electrons, que aquí seran 3, evidentment, per el número de segons que han estat circulant, i per tant sabré quina intensitat passa per aquest circuit, quants electrons passen per cada segon per aquest circuit. I aquí pues faré el mateix, dividiré el número d'electrons, que són 1, entre aquest valor d'aquí, i al final em donaran uns valors determinats. Anem a veure-ho. Comencem. Els electrons es mouen, fixeu-vos que es mouen a la mateixa velocitat tots dos circuits, i arriben al mateix punt tots dos electrons a la mateixa vegada. Per tant, el temps transcorregut entre que aquests electrons surten d'aquí fins que arriben aquí i aquest electró surt d'aquí i arriba aquí és la mateixa. Per tant, la velocitat és la mateixa, perquè la velocitat, recordem que és distància dividit entre temps. Per tant, la velocitat és la mateixa perquè tarden el mateix temps en recórrer la mateixa distància. I en canvi, la intensitat, com cercarem la intensitat? Quants electrons passen? 3. L'electricitat és el número d'electrons per segon. Això no serien ampers, perquè els ampers en un circuit real no passen un número tan petit d'electrons, sinó passen molts milers de milions d'electrons. Però bueno, això seria una forma de representar la intensitat. El número d'electrons que circulen per segon per un circuit. Hem de dividir quants electrons passen per aquí? 3. Durant quant de temps? Tarden 5,2. Per tant, vol dir que l'únic que hem de fer és fer aquesta divisió. Cada segon, per saber cada segon, quants electrons passen per un determinat punt. I aquí el mateix. Si fem, aquí només circula un electró, i aquí en circulen 3, perquè n'hi ha 3. La intensitat d'aquí són 0,57 i aquí la intensitat són 0,19. I ja està, això és tot.